Bé, bona nit, benvinguts i benvingudes a este acte del Centre Cultural Castellut. El meu nom és Juli Pasqual, per als que no em coneixeu, soc biòleg i vaig a fer de moderador d'esta taula més bona i redona que tenim ací. Hem titulat l'acte Debat sobre el canvi climàtic. La idea, sobretot, és fer un acte que sigui participatiu, tant per part dels ponents que hem reunit ací com per part vostra. De manera que nosaltres farem unes intervencions que espere i demane que siguin breus per a poder passar després a un col·loqui que pugui aclarir idees. L'acte va ser programat pel Centre Cultural sense saber que coincidiríem amb la COP25 que s'està celebrant, com tots sabeu, a Madrid en aquestes dues setmanes. Ha sigut pura coincidència, però bé, això pot servir també d'una certa motivació per a parlar del tema, no? Ja que té tanta actualitat. Vull introduir l'acte en referència a un llibre i a alguna cita que m'agradaria llegir en un moment. Un llibre que per a mi ha sigut molt aclaridor respecte al tema de la crisi climàtica, que és el llibre publicat per Andreu Escrivà, que es titula Encara no és tard. El títol mostra un cert optimisme al respecte, quan estem acostumats a que el tema es plantegi d'una manera bastant catastrofista. I Andreu fa un parell de cites, la primera de la qual vaig a llegir-la és del professor meu d'Ecologia en la Universitat. Per tant, li faig com un petit homenatge també llegint, no? Jaume Terrades, professor de la Universitat de Barcelona. I ell diu, el medi ambient serà, diuen, el tema dominant del segle XXI. I tanmateix, no estem preparats ni institucionalment, ni en les nostres idees, ni qui sap si en els propis mecanismes intel·lectuals de què estem dotats a nivell d'espècie per acatar els impressionants reptes globals que se'ns presenten. Sembla que és il·lustratiu que una autoritat com ell es manifesti d'esta manera que ho fa. Una manera de fer el que ell demana fer, aclarir idees i d'alguna forma engrassar els nostres mecanismes intel·lectuals per fer front a tot això, seria alçar la vista i, amb l'ajuda dels experts, dels quals ara en tinc ací quatre, poder mirar un poc més enllà del que tenim al costat, que també és necessari, per altra banda. Ni atipar-nos amb informacions urgents i audiovisuals que ens saturen i provoquen precisament allò que diuen combatre, una certa apatia, inacció, ignorància pràctica sobre informació. Al Centre Cultural Castellut creiem que des de la serenitat i la paraula podem arribar més lluny. Col·loquis com el d'avui pretenen, doncs, aclarir idees i potenciar actituds. Entre tots i totes tenim el repte de circuir d'ací amb pensaments renovats i voluntat d'acció. No serà l'acte final ni definitiu sobre aquest tema, però volem que sigui important en el tractament d'una qüestió a Castalla que ha provocat declaracions d'emergència ja en tants àmbits parlamentaris i governs que ens representen. I per acabar, abans de presentar-nos als ponents, voldria llegir una altra cita, esta vegada d'uns climatòlegs que en un llibre publicat fa 4 anys deien això. Estem parlant d'uns científics dedicats al clima. I diuen, el canvi climàtic és el principal repte al qual mai s'ha encarat la societat humana. Però és un repte que devem confrontar, ja que l'alternativa és un futur desagradable i potencialment no vivible. Mentre que està prou clar que la inacció tindrà conseqüències desastroses, és així mateix cert que un esforç coordinat de la humanitat per actuar en interès propi
és o té un gran potencial de resultat un èxit. Per un costat, es diu sempre, la part més pessimista, catastrofista, però també la possibilitat d'actuar i evitar un futur que no ens interessa i substituir-lo per un món millor. Per parlar de tot això, doncs tenim així quatre persones que hem considerat que eren interessants al col·loqui que anem a citar. Ara, no? Començarem per Xavier Miró, que és investigador en qüestions climàtiques, treballa en la Universitat de València, i damunt és Castellut, no? És a dir, que reunís tots els condicionats que podíem pensar per poder convidar-lo. Fa 3 anys i pico ja va estar en les jornades de sostenibilitat que va organitzar el Centre Cultural i va presentar una ponència interessantíssima sobre una investigació que va realitzar ell mateix sobre com havien evolucionat les temperatures al País Valencià d'una manera molt detallada. Us convide a entrar en la web del Centre Cultural i veure la seva conferència. Avui no tenim temps de tant, no? Us estic demanant que ens limitem a això, intervencions de 10 o 15 minuts cadascú, però si aneu a la web, hi ha una conferència interessantíssima al respecte. No? Després de Xavi Miró, m'he pensat que podria intervindre com a biòleg Lluís Serra, el meu esquerre. Lluís Serra és biòleg, és botànic, concretament, és agent medioambiental i és autor d'un llibre que és fonamental per a tots els que ens fixem en les plantes quan anem de passeig, no? La flora de la Font Roja. Està a punt de traure també, segons que estava comentant fa un moment, un llibre més sobre la flora i la vegetació del paisatge protegit que tenim al costat del món. I pròximament apareixerà també un llibre sobre la Serra de Mariola, perquè està molt posat en el tema i es pot il·lustrar sobre el canvi climàtic a partir de les plantes especialment. No? Ells representen, crec jo, en aquesta taula, doncs, diguem-ne que la ciència d'alguna forma més dura, entre cometes, no? On científics estan dedicant-se a estudiar què està passant dia a dia. No? I per altra banda tenim a Zulema, Zulema Centeno i Ximo, que representen col·lectius ecologistes pròxims a nosaltres, ella concretament a Sant Vicent. No? No. No és de Sant Vicent? Colla ecologista d'Alacant. D'Alacant, perdona. I Ximo, que ve del Cor, des de la Carrasca, que és també un grup ecologista ben conegut des de fa temps. No? A banda de la seva formació, ella és economista, no? I Ximo és físic de formació i professor de matemàtiques al llarg de la seva vida laboral, no? Pues aportaran també una visió potser més social del tema que no purament científica. I a partir d'ara pues, jo començaria amb Xavi, no? I bueno, pues, ens interessaria saber quina és l'opinió dels climatòlegs, no? Sobre què està passant, si hi ha algun dubte, quines garanties tenim de les seves prediccions a nivell global i concretament a nivell del País Valencià i si pot ser arribarà a la precisió de la nostra comarca. No? Sí, bé. Hi ha gràcia molt convenient de poder posar algunes imatges, alguns mapes i tal sobre els resultats, però bé, intentaré transmetre-ho d'una manera a la paraula, que fos de pula. És cert que a nivell global el canvi climàtic està molt ben establit. En els fòrums internacionals, com és la cimera esta de Madrid, es parla molt del tema des d'un punt de vista econòmic, des d'un punt de vista productiu, des d'un punt de vista de canviar paràmetres, com dic, en aquest sentit. Però el canvi climàtic té una altra cara, o moltes altres cares, que és molt important dilucidar sobretot de cara a la planificació futura del nostre territori. Per què? Perquè suposa canvis grans en la distribució dels recursos naturals, de les aigües, canvis en els ecosistemes, etc.
Per tant, la importància de dilucidar aquests patrons de canvi climàtic en l'escala regional, subregional, comarcal, local, com és el cas del País Valencià, les nostres comarques, fins i tot a nivell de poble, és fonamental per a la correcta planificació del nostre futur. En aquest sentit, tinc que dir i denunciar també un poc des d'ací que en aquestes escales més locals, més subregionals, falta molta investigació i no està apoyant-se aquesta investigació. Tot és parlar, com dic, a un nivell molt global, a un nivell molt generalista, però realment dilucidar com va comportar-se el canvi climàtic a nivell regional, com dic, és molt fonamental. Nosaltres, des del grup que pertanca a la Universitat de València, hem intentat fer això des de fa alguns anys. Jo ja quan estava en el Centre d'Estudis Ambientals del Mediterrani ja fèiem això, després en la Universitat de València pues, han continuat. En la conferència que comentaves tu parlàvem molt del canvi de temperatures. Recentment hem tret nous estudis, en aquest cas més referents a la precipitació, perquè, per exemple, la precipitació és un tema que si bé fins ara molts estaven dient que no, que sí que hi havia canvi de les temperatures, però així en la nostra zona el tema de les precipitacions no estava tan clar i tal. Sí que està clar. Les precipitacions estan disminuint d'una manera molt clara, però per sobre de tot estan canviant la seva estructura. O sigui, les temporades de sequera, els dies consecutius sense ploure, estan ampliant-se d'una manera molt clara. La distribució de les precipitacions també està canviant. Per exemple, a la nostra zona, al nostre sector, totes les serres del nord d'Alacant que miren cap a ponent, com és el nostre cas, que estan més, que són més occidentals, que tradicionalment estan un poc més afavorides pel pas de fronts de ponent, perquè el ponent d'ací sempre s'ha dit que es porta sequetat, però no és tan cert. Els fronts de ponent de les nostres terres, sobretot de l'interior, més de l'interior, sempre han dut un poc d'aigua. I això, els fronts de ponent cada vegada venen menys actius. Per contra, les llevantades intenses que porten pluges torrencials sí que es mantenen o fins i tot augmenten. Alcoi és un punt en el que podem posar un límit. D'Alcoi cap al nord-est plou el mateix o fins i tot més. I d'Alcoi cap ací, cap a l'interior, plou menys. I eixa tendència està augmentant d'una manera clara. Fins i tot és una tendència que per sobre de tot la veiem on naixen els nostres principals rius que porten els recursos hídrics tant del País Valencià com també a Múrcia, com és el cas del Segura i sobretot del Xúquer. La capçalera del Xúquer, les precipitacions ja han baixat al voltant més d'un 20% des de 1950 fins a avui dia. I en la capçalera del Segura també han baixat al voltant d'un 10%, 15%, i aquesta tendència es veu que va a més. La capçalera del Xúquer està compartida, com sabeu, per la capçalera del Tajo. És d'on ve el trasbassament Tajo-Segura i és un trasbassament que a carrera llarga va donar-nos molts problemes. Perquè, evidentment, és una aigua que tot el món va pegar-se galtades per ella en el futur, perquè cada vegada hi haurà menys. Què suposa això? Això suposa que, a nivell de planificació, necessiten canviar els nostres esquemes de planificar les coses de cara al futur i a començar a pensar els nous recursos hídrics d'altra manera, més a nivell, aprofitar més els que tenim en l'escala local i no confiar tant en recursos que poden vindre de fora. Perquè a carrera llarga crec que això, és a part d'una font de conflictes, no va resultar en el futur. No vull parlar tampoc molt perquè jo, si m'emmolle, te parlo des de més tan lluny. De tota manera, jo volia insistir en una idea, que és quines garanties tenim que aquests canvis van a produir-se? Sí, això és una bona pregunta. La veritat és que els canvis no és que van a produir-se, és que s'han produït ja. O sigui, jo estic parlant perquè jo, essencialment, el que he analitzat són tendències des de mitjan segle XX fins a avui dia. I hi ha canvis que s'han produït, i són canvis clars i notables. Hem de pensar que aquests canvis, aquesta tendència, va continuar en el futur. Ahí estan les projeccions climàtiques que fa l'IPCC, també AME, d'escala més regional, fa aquestes projeccions. Aquestes projeccions diuen que aquestes tendències van a continuar en el futur. El futur ningú el coneix, això està clar.
De fet, jo, a mi m'agrada molt parlar del canvi climàtic no tant com una tendència sostresa, perquè al final el clima mai s'ha manejat per tendències lineals. Això no ha passat mai. Sempre té grans sinuositats, no? Sempre té cicles i tal. I aquests cicles van a continuar estant. Però el canvi climàtic, a mi m'agrada parlar del canvi climàtic sobretot perquè porta incertesa. Incertesa vol dir que una vegada tu has desestabilitzat un sistema, això és com una bola de neu que pegues a rodar serra avall. Va fent-se gran, va fent-se gran, i al remat d'aquesta bola de neu tu no saps on acaba. Pot acabar com 10 graus més amunt, com també podria acabar, per què no, 10 graus més avall. De fet, les grans glaciacions en el passat se sap que sempre han estat precedides d'un pic de calor gran. O sigui, la natura té uns clics fins a cert punt desconeguts encara, que no saps en un moment determinat com poden activar-se. És veritat que nosaltres hem de seguir-nos les projeccions. Per què? Perquè necessitem planificar el futur. I per a planificar el futur necessitem una fulla de ruta, necessitem saber què és on, la probabilitat on es centra més. Però dins de que és més probable que d'ací de l'any 2100 tinguem 2 o 3 graus més, dins d'aquesta probabilitat també està la incertesa. I aquesta incertesa ens du a que realment l'adaptar-se realment al canvi climàtic no és tant, per exemple, adaptar-se a més calor, sinó ser més resilients, augmentar la resiliència, basar-se més en els recursos locals, en els recursos hídrics locals, en una economia que sigui més resistent a qualsevol canvi fort que pugui vindre. Perquè no sabem per on poden vindre aquests canvis, realment no ho sabem. Gràcies. Bé, continuem amb Lluís. I com a biòleg, m'agradaria que parlaves un poc de com ho veuen els biòlegs en general, no? Bueno. I si ja s'han notat canvis en els ecosistemes, què està passant? Ha començat ja aquestes transformacions? Bona nit a tots i totes. Jo, igual que el Xavi, havia preparat un PowerPoint bonico en fotos de plantes, perquè és un tema dur. Sobretot si comences a sumar dades, no hi ha projeccions que també, sinó sols en les dades que ja tenim, és prou depriment, però bueno, l'espècie humana és així. Malauradament no podem fer la projecció, així és que haureu de pensar, quan jo vos diga carristerano, haureu de pensar una planta i espectacular i molt bonica. Val? Aleshores, tres cosetes, una primera introducció lleugereta i després efectes a escala local que ja jo porto 35 anys anotant noms de plantes per la serra i en 35 anys ja hem començat a veure canvis, o sigui que això està, no ens ho ha de dir un altre perquè està. Aleshores, vos parlaré un poc d'escala local i després parlaré un poc d'escala global, sobretot agafant els que han estudiat aquestes coses i que han recopilat informació que està a l'abast de tots, l'IPCC i la FAO, per exemple, que té, en fi, no són grups ecologistes, vull dir jo, que no són tendenciosos, vull dir, per allò del negativisme que impera en alguns llocs. Val? Aleshores, com a introducció, canvi climàtic sí, però n'hi ha moltes altres coses que afecten a la natura i en el meu cas, jo parlo sols de plantes, a les plantes els afecta moltes coses. La fragmentació dels hàbitats, les espècies invasores, la destrucció del territori en general, majoritàriament són qüestions humanes, som nosaltres els que estem fotent en general el territori, i el canvi climàtic fet per la mà de l'home, perquè estem parlant de canvi climàtic, però no hem dit que n'hi ha un canvi climàtic de sempre, perquè el clima ha anat canviant durant tota la història de la Terra i estava canviant, de fet, ja de forma natural. El que passa és que nosaltres hem accelerat molt d'aquest canvi. Estàvem iniciant una glaciació cap a un període interglacial, o sigui, estava calfant-se realment el planeta. El que passa és que nosaltres li hem pegat un xute d'escalfor i és quan ve el problema, val? Però el canvi estava ahí. Val? El que passa és que nosaltres accelerem i aleshores aquest canvi climàtic que nosaltres estem forçant s'afegeix
a la resta de coses que li estem fent a la natura, i aleshores això va fatal. Per exemple, les espècies invasores, en el nostre cas, per exemple, moltes de les espècies invasores són espècies termòfiles. Comencen a entrar, sobretot plantes de jardineria. Ai, que planteta més bonica, me la posen al jardí. Després la poden, la tire fora del jardí, i una planta que comença vegetativament a créixer i comença a desenvolupar-se, i si damunt el clima, la temperatura, augmenta un poquetet més, aquesta planta que ve de fora, que venia d'ambients més càlids, aquest grau, aquest mig grau més de mitja, ha fet que es dispare la seva població. I aleshores, un fet que no estava provocat pel canvi climàtic, el canvi climàtic està accelerant i agreujant aquest problema. Això en plantes. En animals, l'arrui, dic perquè com és un cas que tenim molt a prop d'ací, en el CIT, l'arrui és una cabra montès que ve del nord d'Àfrica, d'ambients molt més secs que el d'ací, l'introduïs l'espècie humana per a caçar-lo, se li escapa, comença a desenvolupar-se en les nostres serres i en el canvi climàtic li va de cine, perquè és un ambient, unes temperatures molt semblants, o comencen a ser semblants, al seu territori, però en una biomassa vegetal molt més gran que la seua. Aleshores, què li passa a l'arrui? Que la tassa de reproducció que té ací és 2 o 3 voltes més gran que la tassa de reproducció en el RIF o en l'Atlas. I aleshores es comporta com una espècie invasora que està depredant i en fi, està fent un enllaç del territori. Això era un poc, així ràpidament, una cosa introductoria. De tota manera, una qüestió també curiosa és que això són efectes negatius, però n'hi ha efectes positius, és a dir, no totes les espècies es comporten igual davant del canvi climàtic. N'hi ha espècies que efectivament van retrocedint, però n'hi ha espècies, com hem dit, les termòfiles. Les plantes invasores es va de cine, però les plantes termòfiles autòctones, les plantes del nostre litoral, comencen a aparèixer per ací. Bueno, això per a espècies generalistes, doncs, bueno, doncs amplien la seva distribució, per a espècies rares que teníem en les zones litorals, ja no són tan rares, perquè aquest canvi climàtic està obrint nous espais per a que apareguin. I ara, imagineu-vos una foto d'una orquídea espectacular ahir, i Mantorlosum robertianum, que a més ací n'hi ha un company del Dani, que ha trobat alguns exemplars ací a Castalla, quan és una planta del litoral, que per ací a l'interior mai s'havia vist, una orquídea de 80 centímetres, orquídea gegant europea. Doncs aquesta planta, gràcies al canvi climàtic, està ampliant la seva distribució. Per a poc ser justos i veure que la distribució de les espècies, o el canvi de la distribució de les espècies, afecta a unes positivament i a altres negativament. Bé, a escala local, l'afecció no sols és a espècies, és també als hàbitats, òbviament. Tu estaves preguntant, què passa als ecosistemes? Doncs, n'hi ha ecosistemes que van estar molt més afectats que altres. A casa nostra, què passa? En el litoral. Els hàbitats i les espècies litorals, en alguns casos, van anar molt malament. Per què? Perquè, com estava bé comentant Xavi, aquesta irregularitat que cada volta és a més, provoca que, per exemple, n'hi hagi més tempestes al litoral. Aleshores, aquestes tempestes o aquestes onades o aquestes ones que cada volta són més grans i més recurrents, perquè això sempre ha estat, però ara la recurrència és més gran. Aleshores, n'hi ha espècies d'àrea de distribució molt reduïda, algunes viuen sols en la costa de Dénia i Xàbia. Limonium, ara una foto de Limonium riwali, uns ensopegalls, unes plantes que en tot el planeta estan sols en la costa de Dénia i Xàbia, costa Rocallosa, la zona de les Rotes i aquesta banda d'ahir. Cada volta que hi ha una tempesta, la tempesta trenca un poc de costa.
si n'hi ha cada volta més tempestes, trenquen més roca sobre la que viu la planta. Quin és el problema del canvi climàtic que està accelerant això? Si no estigués l'espècie humana, aquestes plantes anirien cap a darrere. Va trencant-se la costa i les plantes reculen i se van cap a dins. Però què passa en les roques? O en sàvia, o en teulada? Bueno, què tenim darrere de les roques? A veure, vinga. Cases, xalets, urbanitzacions, passejos marítims. Les plantes no tenen hàbitat. No tenen hàbitat on anar. Per tant, aquestes plantes són les primeres que van a caure. I algunes d'elles les tenim protegides. Oh, Catàlogo Valenciano de les espècies protegides de l'any 2009. Jo vaig participar en aquest catàleg. ¿Vale? Les tenim protegides sobre el paper, però en la realitat van a caure. ¿Vale? Hàbitat litoral. Segon hàbitat que ja està sent afectat. Els boscos eurosiberians que tenim hacia la Mediterrània. Tenim un tipus de bosc caducifoli, mig caducifoli, els boscos de teixera, la teixera d'Agres, la teixera de Mariola, la teixera de Laitana, els boscos de teix, de Taxus bacata, i d'arbres caducifolis són característics del nord, de la península i de tota centre Europa. En les glaciacions van baixar perquè van arribar a tindre un clima semblant així en algunes zones puntuals, però ara estan reculant i en el canvi climàtic reculem molt més ràpidament perquè ara estan mantenint-se molt puntualment en aquestes obagues de la Mariola, de l'Aitana, de la Font Roja, per aquesta pujada de temperatura i aquesta pèrdua d'humitat, sobretot en estiu, va provocar que moltes de les plantes, ara tenia que posar una foto de Monotropa hipopictis, una planta que ve del nord, és eurosiberiana, la població més propera està en Ayora i després tenim 8 exemplars, com compten, el 2011 en Mariola. Però l'última volta que les hem vistes va ser el 2011. Aquesta planta jo vaig a veure-la extinta, si no està extinta ja, perquè està ja fora del seu hàbitat natural. És un relicte que ens ha arribat, l'hem pogut documentar, però el canvi climàtic va desaparèixer. De fet, n'hi ha una altra, la guilenya, l'altra foto, Quilegia vulgaris, una espècie preciosa. L'última volta que es va veure va ser el 1933, també en Mariola. Eixa, jo ja no l'he vist en Mariola, l'he vist en altres llocs, està a 200 km d'ací, però eixa molt probablement s'ha extingit ja, o l'hem extingit. Aleshores, eixes són coses que estan passant i que van a accelerar-se. I tercer hàbitat que va a veure afectar i espècies, les plantes i l'hàbitat d'alta muntanya. L'hàbitat d'alta muntanya, tots esteu pensant en els Alps, els Pirineus, però és que l'Aitana és alta muntanya mediterrània. Val? Aleshores, n'hi ha una sèrie de plantes, foto de vela espinosa o de genista, n'hi ha unes argelagues molt boniques, que són semiesfèriques, i tots sou excursionistes i heu pujat a l'Aitana, a maig o juny floreix una argelaga que fa una semiesfera tota completament groga, que sols creix a partir de 1.400-1.450 metres d'altitud, en l'Aitana. La planta és un endemisme bètic que ve des de Serra Nevada i la població més al nord és l'Aitana. De 1.450 a 1.550 metres. Eixa és el seu rang altitudinal a la Comunitat Valenciana, perquè l'única població que n'hi ha al País Valencià és l'Aitana. Eixes plantes es passa el mateix que a les plantes del litoral. Si canvia la temperatura, ara estan a 1.450, dins de 10 anys estaran a 1.470, dins de 30 anys a 1.550 i, ah, ostres, se m'ha acabat la muntanya. Van a desaparèixer les poblacions perquè no tenen on fugir. Val? Tercer hàbitat afectat. Tu en talles, eh? Perquè si no... Estic a punt. Val. Bueno, això a escala local, vale? Després ja podem xerrar més si voleu. Escala global, m'he copiat informació perquè a escala global jo no treballo, ¿vale? Però són dues coses molt, molt puntuals perquè sí que he vist molta informació contradictòria de estan afectant-se els boscos, no estan afectant-se els boscos, n'hi ha més superfície, no n'hi ha més superfície forestal,
Pues bueno, efectivamente, las de la FAO, que teóricamente tienen que saber más son, sí que han visto que de 1990 a 2015 ha disminuido del 31,6% de superficie forestal en el planeta al 30,6%, o sea, un 1% de disminución de sol, de boscos, ¿vale? Es decir, estén perdiendo superficie forestal. Y bueno, superficie forestal, los boscos, en fin, pues ahí están, pero ¿y qué pasa? Pues los boscos, a banda de que son sumideros de carbono, que absorbiesen más o menos 2.000 millones de tones de dióxido de carbono al año, que es una buena cifra, ni hay 1.000 millones de habitantes de este planeta que viven de los boscos. Vosaltres no vivís de los boscos, yo tampoco, pero ni hay 1.000 millones de habitantes de este planeta que sí que viven de los boscos. ¿Vale? Y a banda de las personas que viven de los boscos, ni hay el 75% de la biodiversidad del planeta está en los boscos. De verdad, cuando uno no ha visto los boscos tropicales y vivo así, yo, Found Sands, día de meues charrades, día, oh, el endemismo es enemigo del bosque, porque las plantas rares, amenazadas y la diversidad a la Mediterránea está fuera del bosque. Pero cuando tú te vas al trópic, amigo, eso cambia mucho. ¿Eh? El trópic es megadivers y cuando estás allí caminando y comienzas a contar las especies, efectivamente, es que la diversidad está a los bosques tropicales y estén perdiendo. ¿Vale? Y vaig acabant, sí. Hem parlat algo ya de les espècies. Bueno, i molt ràpidament, n'hi ha un altre informe de l'IPCC, el quinto informe del panel d'expertos i tal sobre el canvi climàtic, tenia un que m'ha resultat sorprès, que és un informe del 2018, que és un informe que han fet comparant els efectes de que puja un grau i mig a que puja dos graus. És sorprenent, perquè, per exemple, han recopilat informació, diu, de les 105.000 espècies estudiades, en total, flora i fauna, es preveu, en el cas de les plantes, que el 8% de plantes, d'aquestes 105.000, van a perdre més de la meitat de la seva distribució mundial, en un grau i mig. Però si són dos graus, en volta de ser un 8%, serà el 16%. El doble. I crec que lo dels dos graus, malauradament, anem a sobrepassar-los. Jo no soc massa optimista en això. I lo de més ja m'ho callo per després. Gràcies. Bé, gràcies, Lluís. Pensem que continuar amb un problema que dona classes d'economia ambiental en la universitat i ens podria explicar també què pot aportar al debat. Bueno, si yo doy economía en la universidad y voy a, también tenía una diapositiva para explicar, pero bueno, sí, estoy en clases de economía ambiental. Yo lo que quiero explicar aquí es que el crecimiento económico, que se habla mucho, el crecimiento del PIB, está, digamos, versus los límites naturales de la naturaleza. Los economistas, me ha culpado, no solemos tomar en cuenta los límites naturales de la normalmente, pues explotamos, tenemos las materias primas, los recursos naturales, ¿vale? Le metemos capital, trabajo, tecnologías, ¿vale? Y nuestras materias primas normalmente, pues lo contabilizamos, pero no contabilizamos todo el coste medioambiental que eso supone, digamos, sacar de la naturaleza. Y en los últimos años, esto pues en los últimos 30 años ha sido exponencial porque ha habido fuertes crecimientos en muchas economías, en Europa no, pero en muchas economías como la China, por ejemplo, que eso ha tenido grandes impactos, por ejemplo, en las selvas tropicales. Yo soy de Perú, soy de la selva, de un cachito de la selva, y sé lo que está pasando en mi tierra, entonces, intentar explicar que claro, los economistas no tenemos en nuestro análisis económico esas variables,
es lineal, tenemos que crecer exponencialmente como única vía para, digamos, tener empleo decente. Y lo dice Naciones Unidas. Lo están diciendo estos días en Madrid. O el famoso desarrollo sostenible, ¿no? Yo quisiera hacer una comparativa de lo que es el desarrollo sostenible con la economía ecológica, por ejemplo, y la economía convencional, que ya sabemos que es muy lineal, y sobre todo los economistas no tomamos en cuenta que luego esos recursos que se producen, incluso desde la producción, pues tiene unos residuos. Y se usa energía. La propia energía que se usa para el petróleo, pues tiene pues sus sumideros y dejamos un reguero ahí, y luego en todo el ciclo de vida del producto, desde que se produce hasta que se consume. Pero luego los consumidores consumimos productos cada vez más plástico, ¿no? Hasta hace 4 días, digamos, nuestras madres, nuestras abuelas tenían otro tipo de consumo. Hemos ido como para atrás en la economía, ¿no? Antes se hacían electrodomésticos para toda la vida, te comprabas uno y se te estropeaba como mucho dos. Comprábamos en capazos, comprábamos a granel, comprábamos en botellas de vidrio, devolvíamos la botella. Incluso seguramente muchos de vosotros habéis ido a la tienda, y cuando era niña también, íbamos a la tienda a devolverlos. Entonces, todo eso que antes era responsabilidad de las empresas, ahora se ha trasladado al consumidor. Entonces, queda un poco también de otro planteamiento y otras teorías, que es la economía ecológica, que digamos, la diferencia con la economía ambiental, bueno, aunque se llama mi asignatura economía ambiental, hay una diferencia, digamos, lo que es Naciones Unidas, el IPCC y tal, ellos digamos, hablan de desarrollo sostenible y de economía ambiental con herramientas, yo que lo estudio hace muchos años, con herramientas económicas puras y duras con la palabra ambiental detrás, os puedo asegurar. Las evaluaciones de impacto ambiental, que hace una valoración de coste-beneficio, que es una herramienta puramente económica, entonces, te tiran los pelos, o para sacar beneficio económico, o sea, la palabra beneficio ya sale por todos lados. Entonces, la economía ecológica lo que intenta, digamos, es, digamos que, yo tengo una gráfica, digamos que primero está la naturaleza, luego estaría la sociedad, y al último, en el último estamento, estaría la economía, digamos, y tiene que estar supeditada a las leyes de la naturaleza. No sobreexplotar, porque ahora nuestros stocks, lo están diciendo, ya están, digamos, en sus límites, ¿no? en sus límites de su biocapacidad. Entonces, la economía ecológica habla mucho de la biocapacidad del planeta, de las leyes de la termodinámica, de las leyes de la entropía. O sea, pero no de la primera ley, que todo se transforma. Se ha oído hablar mucho en los últimos años también de la economía circular, que ahora pues se supone que incluso las empresas, ¿no?, vamos a hacer la economía circular, que está bien, peor es nada, también hay que decirlo, pero lo que pasa es que en los procesos productivos utilizamos muchos productos contaminantes, y mientras no se, y sobre todo los stocks que tenemos, hemos esquilmado tanto nuestros stocks económica, o sea, con el crecimiento, y es la única forma, digamos, de asegurarse una vida digna. Yo voy a poner un ejemplo, por ejemplo, de estos pueblos que eran industriales antes, ¿no? Nos han dicho que las empresas tienen que internacionalizarse, deslocalizarse, y eso lo habéis vivido vosotros, ¿no? Para supuestamente, digamos, hacer intercambios comerciales, que los intercambios comerciales supuestamente benefician a todos. El capitalismo, y esto es, digamos, el capitalismo público que ha impuesto y que nos ha vendido la moto, ¿vale?, para que nosotros sigamos ese juego, digamos, ha generado el alto empleo, por ejemplo, el alto desempleo en España. Yo le digo a mis estudiantes, es que se está deslocalizando las industrias afuera, encima pues para tener que importar, ¿vale?, y aquí no hay empleo, y encima allí
con bajos costes, con destrucción de los recursos naturales tremendo, no os podéis imaginar. Yo tengo un mapa aquí interactivo de todos los conflictos ambientales que hay en el mundo, que ahora se han visto mucho los movimientos que se han levantado a nivel mundial, que han tenido una repercusión en los medios de comunicación, pero hay mucha gente que viene luchando desde hace mucho tiempo, que no precisamente, aunque no sean ecologistas, precisamente hay mucha gente que está luchando por mantener su medio de vida, como decía Luis, pues hay 1.000 millones de personas que viven de los bosques, y esos bosques se está explotando. Por ejemplo, en mi país se está instalando toda la biodiversidad por plantar palmeras, y encima dicen que son verdes, que son, digamos, que son ecológicas, ¿no? O plantando soja, la agricultura, ahora la agricultura y toda la producción que se hace, la economía, tiene que ser a escala global, hay que producir a escala global y hay que irse donde menor coste, donde menores costes tenemos, y eso nos han vendido moto. Entonces, supuestamente con esos intercambios nos beneficiamos. En economía estudiamos, no, se benefician los consumidores porque van a comprar más barato, y mientras aquí nos están bajando los salarios, y para consumir tenemos que incluso endeudarnos o para comprar, o sea, es una cosa tremenda. O sea, a veces yo estudio economía y vemos, por ejemplo, que hay intercambios intraindustrial, se llama intercambio intraindustrial, que se exporta e importa los mismos productos. España, por ejemplo, exporta patatas a Irlanda en las mismas cantidades de lo que importa patatas de Irlanda. Las patatas se hubieran podido quedar quietecitas en su sitio y emitir menos CO2, ¿no? Quietecitas, y así con muchos productos ha aumentado a un 70%, eran un 30% en los años 70 y ahora son 76%, si no me acuerdo el último dato. Es una cosa tremenda, nos hemos puesto pues locos. Entonces, yo quería explicar muchos de los principios de la economía ecológica, y digamos, no se está cuestionando con toda la de desarrollo sostenible, no se está cuestionando para nada el modelo capitalista. Mientras no se cambie de paradigma, las cosas, pues me temo, yo soy sinceramente en ese aspecto pesimista. Y la economía ecológica intenta, digamos, que eso con consumo local, con lo que ya ha salido lo local aquí, con consumo local se generaría empleo aquí, porque todo lo que antes producía estos pueblos, estas comarcas, que eran industrial, ahora se tiene que importar. Ahora lo que hacen las empresas es ponerle el sellito, ¿no? La ropa, por ejemplo, ¿no? Que a veces la mano de obra lo hacen en Bangladesh o en la India, contaminando los ríos, y le ponen, lo traen aquí para hacer el acabado, y ya le ponen el sello de la Unión Europea. Entonces, locuras como esas, y estamos destruyendo. Mientras Naciones Unidas siga apostando en sus objetivos de desarrollo sostenible, por el crecimiento económico, para conseguir un trabajo decente, más lo veo. Para la economía ecológica es contraproducente el crecimiento económico tal como lo conocemos ahora. Puede haber otro tipo de crecimiento, o sea, tiene que haber decrecimiento, tenemos que apostar por el decrecimiento. Hay una parte de la población que ha, digamos, superado sus límites planetarios o su huella ecológica. No todos, aquí hay unos cuantos que lo han superado más que otros, siempre las clases sociales, ¿no? Entonces, incluso aquí, y hay otros millones de personas que no cubren sus necesidades básicas, y sobre todo, y ahora con el mercado de emisiones, claro, hay un país como Estados Unidos, si se comercia con las emisiones de CO2, van a decir, por ejemplo, tú, te doy dinero a ti, Senegal, que no tiene mucha industria, o Guinea-Bissau, que todavía tiene menos, te voy a dar un dinero que te va, encima voy a ser buenito y te va a beneficiar, te voy a dar financiación,
pero te voy a comprar tus emisiones, tú que no emites. La resultante total va a ser que el CO2 va a seguir creciendo. Es que, desgraciadamente, con las cumbres del clima, ya ha salido, hoy se está protestando la gente a las 7 de la tarde, ha protestado en todos los sitios por la decepción que ha producido la cumbre del clima. Siempre no llegan a nada, a pesar de que el IPCC, yo me saqué una gráfica incluso del IPCC, que apuesta por la transición, digamos, las bases para la descarbonización de la economía, los pilares de la descarbonización, apuestan por las nucleares. Esa es una gráfica del IPCC que me lo he sacado el otro día, que estaba en una charla ahí en Madrid. Apuestan por la energía solar, la eólica, las nucleares. Eso contamina muchísimo. Tenemos que consumir menos. Yo a veces digo a mis estudiantes, ¿qué porcentaje de lo que tenemos en casa utilizamos? ¿Cuánta química tenemos en nuestras casas? ¿Habéis mirado las cocinas? Entonces, todo eso, pues todo eso requiere energía y requiere entonces ellos apuestan, por ejemplo, apuestan por el coche eléctrico, pero el coche eléctrico, ¿con qué energía? Se necesita litio. Entonces, ahí creo solamente en Bolivia, litio. Si seguimos apostando por el crecimiento económico y encima la población que va a seguir creciendo, que tenemos, o sea, somos muchos. Entonces, el coche eléctrico, sí, no sé. Es que ya, yo a veces, cuando estudio estas cosas, digo, tenemos un cáncer y estamos usando como solución unas tiritas de la farmacia. Es que es así. Entonces también, bueno, va a haber un cambio, se supone, de la intensidad, pero a veces yo veo los objetivos de desarrollo sostenible, Naciones Unidas, te dan todos los datos, te dicen que todo está fatal, que no sé cuánto. Soluciones. Ay, me tiro los pelos cuando veo las soluciones, que no hay soluciones. Entonces, desde la economía ecológica se está intentando, digamos, que eso... es que es un listado grande, pues por ejemplo, pues uno de los principios para la transición hacia una economía ecológica es la satisfacción, por ejemplo, de las necesidades básicas a escala planetaria de manera equitativa y ecológica, planificación y gestión sostenible de los recursos. Ya la palabra sostenible, como digo, se ha pervertido mucho, voy a poner un ejemplo, por ejemplo, potenciación de recursos energéticos propios. No sé si habéis oído hablar de lo que es la soberanía alimentaria, ese concepto de la soberanía alimentaria, que no es lo mismo que seguridad alimentaria. La soberanía es tener derecho a producir y a consumir, los pueblos que tengan derecho a consumir lo que quieran, en su agricultura sobre todo, y no lo que imponga multinacional como Monsanto con los organismos genéticamente modificados, por ejemplo, que ya no puedes ni siquiera guardar las semillas de un año para otro como se ha hecho ancestralmente, sino que tienes que comprar cada año las semillas y los insumos para que sigan, digamos, para que sigan ahí teniendo beneficios, fomento de la biodiversidad, ¿vale? Participación social en las decisiones públicas, cierre del ciclo de materiales, o sea, imitar mucho a la naturaleza, pero no en plan economía circular, porque digamos, hay que tener mucho cuidado con eso. Ya con la economía circular no se solucionan las cosas, entonces hay que cerrar los ciclos y ver qué hacemos con los residuos y qué se produce, ¿no? Hay que ver mucho la parte de los flujos de materiales. Por ejemplo, para sacar oro se remueve, pues no sé, miles de toneladas de tierra y se echa un montón de productos químicos, ¿verdad? ¿El oro es tan necesario? Digo yo. Para que en mi tierra minas de oro y minas de mineral, bueno, para los móviles se usa oro, pero bueno. Uso de fuentes
renovables, no renovables, pero teniendo su necesidad, su disponibilidad de alternativas de futura y presente. Por ejemplo, pues ya hemos llegado a los picos del petróleo en el año 2000, ya hace añitos que estamos ya. El petróleo es tan bueno que nos hemos mal acostumbrado a ese biocombustible con los problemas que trae, claro. Esto también, petróleo, encima de la mesa tenemos petróleo también. Una visión transdisciplinar de los problemas, integrando factores ecológicos. La parte social, no se olvida, la economía ecológica incluye a la parte social, política, económica y cultural. Un ejemplo, por ejemplo, han hecho en mi tierra, por ejemplo, un proyecto de desarrollo y han sacado a unos indios chipivos que no eran contactados de la selva y los han metido en Lima, en un gueto. Eso es una destrucción de su cultura y de su forma de vida tremenda. Están haciendo una cantidad de tromería. Si os queréis apuntar, como no tenemos, en la página se llama ejatlas.org y se puede ver todos los conflictos ambientales que hay en el planeta, todos los conflictos por tipo documentados, está muy bien, ejatlas.org. Se puede ver cada conflicto, cuántos conflictos hay por país, por tipo, por petróleo, y se ve en el mapa, una cosa tremenda. Entonces, me cortas cuando quieras, ¿vale? Ya lo. Bueno, eso era lo que yo. Pensé que la visión que ha aportado Zulema es muy interesante. Per un costat té una visió, diguem-ne, des de l'economia, perquè a la banda una persona que procedeix del Perú ens està comptant, diguem-ne, de primera mà, el que ha pogut estar vivint allí, és doblement interessant. La seva crítica econòmica és una crítica radical, em sembla, i d'alguna forma potser és la necessària. M'agradaria passar la paraula ara a Ximo, des del COI, com es veuen les coses, no? I com us ho plantegeu, i quina altra història que tenim també un poquet com a Carrasca en aquesta línia d'actuació. Bueno, jo, en principi, jo no sóc expert, sinó sóc un activista un poc informat, no sóc un expert com ells. I, en principi, clar, Zulema ha tocat molts temes, alguns temes des que jo volia incidir en això, però no hi ha problema. Jo crec que per centrar el tema, una curiositat, els científics que treballen en el panel intergovernamental de canvi climàtic, hi ha una incidència prou alta de depressions. Això és simptomàtic en què aquestes persones que fa 31 anys que estan, no tots, evidentment, però que estan treballant en això, presenten els informes i les depressions es venen, ja s'imagineu per què, perquè no es fan ni puto cas. Però clar, és que el 97% dels científics estan d'acord en que això va fatal, arribar al que ens sabem en 1,5 graus dins de 10 anys, en el 30, i segur que els 2 graus se n'anem al 40, o als 4, si no fem res, se n'anem a 4 graus, que ja... Clar, el procés sembla que a partir de 1,5 graus és irreversible. Perquè començaran a actuar feedbacks d'això que es diuen, que és retroalimentacions que fan que la cosa vagi a lluitar-se. Bé, jo no vaig insistir molt en parlar, suposa que tot el món coneix el que són els gasos d'efecte hivernacle, que és el CO2, el metà i l'òxid de dinitrogen, que són conseqüència de, bàsicament, de cremar el CO2, de cremar els combustibles fòssils, de la desaparició de boscos que absorbixen molt CO2, de la pujada de l'àrea del mar, que també absorbix CO2, en fi. Després, el metà es forma a partir del bestiar,
s'ha augmentat moltíssim el consum de carn, estan creant-se granges, enormes granges de bestiar des de l'any 50, i aquests animals són rumiants que emeteixen en la seva digestió emeteixen una gran quantitat de metà. El metà és un altre gas que està en l'atmosfera i que ens afecta. Ajudar al canvi als gas d'efecte hivernacle, ja sabeu què vol dir això d'efecte hivernacle, no? que la llum, el calor que entra a la Terra, aquests gasos no el deixen eixir i entonces deixen eixir una part però no tota i augmenta la temperatura del planeta, això és el que està passant. No? I l'agricultura industrialitzada intensiva està, els abons químics que tiren a la Terra està produint un altre gas que és l'òxid de nitrogen, que és un altre dels gasos fonamentals. Digueu present que el planeta estem emitint a l'any uns 33 gigatones de CO2. Bueno, gigatones, això vol dir un billó de quilos de CO2, són 33 billions de quilos de CO2. I tenim una quantitat, tenim, diríem, un pressupost que el dia que l'agotem s'ha acabat, ja a partir d'ahir ja comença el canvi climàtic a l'oeste. Tenim un pressupost de dir, bueno, pots anar gastant CO2, pots anar tirant CO2, metà, tal, però això s'acabarà. Es calcula, segons les projeccions que es fan, es calcula que hi ha que si estem emitint 33 anuals, es calcula que estaran sobre els 420 gigatones total de pressupost. ¿Vale? Això implica, per exemple, implicaria en aquests moments deixar sota terra el 82% del carbó. És a dir, que el carbó ja només podríem agafar el 16% del que calculen que queda. ¿Vale? El 49% de gas i el 33% de petroli. Quan hi ha moltes coses de les que parlar, sobre això ja parlaré les coses de després, però a mi m'agradaria comentar una qüestió que no sé si se ho heu plantejat mai, que és que està emmascarat, el tema antes, està emmascarat en el tema del canvi climàtic. Imagineu-vos vostès que les emissions dels gasos, les emissions a l'atmosfera, foren efectes atmosfèrics testimonials. Diríem, bueno, estem emitint CO2, estem emitint... Però això és una cosa que per l'atmosfera és testimonial, no va afectar el planeta. Vale? Entonces diríem, bueno, s'ha acabat el problema, estem tots tranquils. Però no és així, perquè el problema no el tenim no sols en el que emitim, sinó en com consumim les matèries primes. És a dir, tenim que fer un declivi, tenim que aconseguir... O sigui, el planeta té un declivi energètic, claríssimament. El declivi energètic és que està acabant-se els combustibles fòssils, ¿vale? I estarà acabant-se l'urani, i no tenim elements viables per poder substituir-los. No els tenim. Per exemple, el pic d'extracció d'un producte, diria més, és la quantitat de, per exemple, el petroli, a dir, bueno, anem extraient tants milions de barrils de petroli, però hi ha un moment que encara que vulguis extraure ja no s'extrauen perquè ja no n'hi ha. O sigui, ja costa més de traure el petroli, va reduint-se. Això es diu el pic d'extracció d'un producte. El petroli ja l'hem agotat des de l'any 2000. El convencional, es diu el petroli bo, el convencional està agotat des de l'any 2005. És a dir, ja econòmicament, per exemple, encara que es pujaran els preus del petroli, no eixiria més petroli al mercat, cosa que està en contra de les lleis del mercat. És a dir, tu puges el preu d'un producte i encara que vulguin traure-lo al mercat no podrien perquè ja no poden produir més petroli. I, bueno, doncs el petroli es va superar el pic en el 2005, el gas en el 2000,
està entre el 2020 i el 2030. El gas encara hi ha un marge d'alcançar-lo. El carbó bo, que és l'altra fita, està, el pic ja va arribar, està, és, crec que quasi no queda altra fita en el món. I tots els altres carbons, l'hidro i tal, són, estan sobre el 2025-2040. Si es fixeu en les dates, 2025-2040, no queda molt. I després hi ha un altre concepte que és molt important, que la gent no el té present, que és la taxa de retorn energètic. La taxa de retorn energètic és una divisió, és a dir, inconscient, que és en el numerador tenim l'energia que ens produeix un combustible que hem utilitzat. I en el denominador tenim l'energia que hem nosaltres tingut que gastar per produir això. ¿Vale? És a dir, si tu utilitzes una unitat d'energia i te'n dona 5, doncs de categoria, no? Pues aquesta taxa energètica, que són, per exemple, el petroli, és 18 a 1, és a dir, tu gastes una unitat d'energia, el petroli te'n dona 18. ¿Vale? El gas te'n dones entre 10 i 20. El carbó te'n dona 46 voltes d'energia per cada un. Clar, el problema del carbó és que contamina una bestialitat. ¿Vale? Dona molta energia, contamina una bestialitat. Bé, però tot això ho comento perquè no tenim substituts viables al petroli. I és que el... Ara, si em permetiu, vull llegir les 8 propietats que té el petroli, les 8, que són imbatibles. ¿Vale? Són, primer, no depèn de rimes naturals, està allà baix i ha sigut així, no? Quan han volgut, van tirar amb l'altre. S'emmagatzema fàcilment. Per exemple, no és corrosiu, és líquid i no es degrada de tindre-ho tancat i de portar-ho des de allà. Té fàcil transport, té una alta densitat energètica, que després ho podem comentar això, el tema dels cotxes i les bateries dels cotxes. Té una, per exemple, el petroli té, és una unitat d'energia, 40 megajoules per quilo de producció. Per cada quilo de petroli et dona una energia. No? Disponible en gran quantitat, això era antes, ara ja no tant. És molt versàtil, és a dir, perquè tu el refines i el pot produir molts tipus de productes, fins i tot el produeix els plàstics, i bueno, plàstics, pasta de dents, totes aquestes coses que no us heu cregat, apareix el petroli per dir. La roba. Té una alta tassa de retorn energètic, ja ho he comentat, i és molt barat. Tots aquests productes són imbatibles, perquè el rest, hi ha petroli que el que està extraent-se ara, per els fràquings i les arenes bituminoses, tot això és un poc més complicat, costa més diners i no té tanta tassa de retorn energètic, però va. Ho dic jo perquè el petroli està clar, el tenim complicadíssim. El gas és un altre combustible que clar, també el cremem en les cases, però el gas és un combustible que és difícil de transportar. Has de fer gasoductos, els gasoductos, bueno, poden arribar, dic que són rendibles fins a 4.000 quilòmetres, no se'n pot fer. I sota terra, i això en terra i sota mar són uns 2.000 quilòmetres, és a dir, i clar, el que fan és molt curiós, que és liquen el gas, el transporten i el regasifiquen. Espanya és el país europeu que més centrals de regasificació tenim de tota Europa. I és perquè ells es pensaven que com la burbuja immobiliària això anava, així anàvem a gastar tot el món gas, Tiri Valdiri, doncs ahir tenim unes centrals de regasificació que estan parades i estem donant diners pels que es volen construir perquè no perguin la construcció d'això, però bueno, perquè clar, no està fent fort. Fins i tot es crema el 20% del gas que ix en el mateix, en un situ, allà mateix està cremant-se perquè no és molt rentable. ¿Vale? Però el gas no va a solventar el problema del petroli, i el carbó, evidentment, és un combustible regional. No pas, es gasta regionalment, es transporta regionalment,
perquè no, realment només s'exporta un 15% de carbó a nivell estatal, entre estats, per tant, no és una solució. En això el que vull dir és que l'energia està agotant-se i tenim que saber viure sense consumir tanta energia. Això tindrà que veure en el canvi climàtic, tindrà que veure en el canvi climàtic, però tenim que viure utilitzant menys energia. Va, entonces diuen, les solucions, quines solucions donen? Per exemple, la nuclear, que has comentat tu, que bueno, hi ha científics. El pare de la teoria de Gaia era el defensor de les nuclears. Vale, les nuclears també tenen un problema. En què es fa l'energia nuclear? En urani. L'urani també és finit. L'urani ja està, ja ha alcançat el pic. En el 2015 ja ha alcançat el pic d'extracció d'urani. Vale? L'urani, bueno, què diuen? Les centrals no emetixen CO2. Evidentment no emetixen CO2 les centrals nuclears quan estan en el seu funcionament. Però quan les construïxen, com les construïxen? En l'ajuda del petroli, en l'ajuda de les maquinàries, en l'ajuda del cement. Per tant, sí que hi ha una petjada carbònica, no?, en totes aquestes coses. Després, no es comptabilitza el que passa, què farem en el plutoni, quan, que és el que està en les, quan és un producte que és el producte residual de l'urani, no? Què farem en el... Perquè, perquè es fessin una idea, este producte, perquè deixi de fer mal a la població, haurien de passar vora de 10.000 generacions de humans per a que el producte este deixi de ser danyí a l'espècie humana. 10.000 generacions. Això no diu, clar, si no fas una referència del que som, des de l'època dels romans fins avui han passat 88 generacions. Vale? Vull dir que imaginem-se el que són 10.000 generacions. Sí, per això referis que les renovables tenen, sí, està clar. El problema de substituir és que les renovables no van a poder substituir el consum d'energia. Per tant, el consum d'energia ha de baixar. I això ha de ser la guia que ens ha de portar a tots, a que això és el que a mi ha sigut. Tenim que consumir menys energia, de la forma que sigui. Ja, si després ja... Bé, acabades les intervencions, crec que hi ha un missatge clar, viene per a tot el món, que és un missatge molt negatiu, que pot resultar catastrofista i, per tant, el que hauríem de fer és si anem a plorar tots o fer alguna cosa, no? I, per tant, jo voldria que en les intervencions a partir d'ara, i a partir d'ara ja som tots els que podem intervindre, aporteu idees. Si la situació és tan negativa com s'ha formulat fins ara, per què no s'actua? Què és el que està fallat? Si tot el món sap que les coses són aixina, i jo penso que com a mínim els que estem així, però almenys ho farem tots, què podem fer? En el debat està plantejat també una qüestió que té un punt polític, no? Es fa referència al País Valencià i a la capacitat sobirana, diguem-ne, que podem tindre a nivell autonòmic o a nivell local, idees en aquesta línia també, no? Què es pot fer a un municipi? Què es pot fer a l'Alcoi? Què es pot fer a Castalla? Davant de tota aquesta situació, hem de limitar a dibuixar aquest panorama tan negre i després anem a casa com si res, no? Doncs a partir d'ara som el debat i podem anar opinant. Qui comença? Allò de veure? Sí, bona tarda. Nada, enhorabuena a los cuatro, sobre todo la presentación. Pues me presento, soy Javier, soy doctor ambiental, y bueno, hemos estado presentando en Alicante tanto en los colegios como a la ciudadanía. En la ciudad de Alicante hemos hecho varias veces y hemos tratado varios temas de la eficiencia energética que ahora mismo estábamos comentando, y yo quizás
dentro de la exposición que habéis hecho todos, pues tendría más o menos una pregunta para cada uno, ¿no? Quizás, pues lo que me quedó de los cuatro es la palabra responsabilidad. Que interioricemos todos lo que significa responsabilidad. Citando a Miguel Delibes de Castro, en su libro La Tierra Vida, nos comenta que ya existieron muchas especies que se han extinguido. La mayoría. De hecho, hubo unas bacterias, las anaerobias, que sin darse cuenta de ellas consumiendo el oxígeno, o sea, lo contrario, llenaron de oxígeno la atmósfera que respiramos actualmente y desaparecen. Existen en algunos rincones del planeta. Es decir, responsabilidad. Creo que nos llamamos homo sapiens justamente por nuestra capacidad de pensar y de darnos cuenta de lo que está sucediendo. Quizás brillante es el hecho de que os convoquéis, de que incluso hagáis esta oferta. Yo venía desde Alicante pensando en todo lo que iba consumiendo mi coche para sacar más ideas, para trasladarle a los alumnos, porque creo que la educación es algo que nos hace falta, esa sensibilidad intacta en países como Perú, por ejemplo, que he estado también visitando al cura que me casó. La gente allí desconoce todo lo que está sucediendo. Pues estás equivocado. Me refiero a la avidez que tenemos todos del consumo. Quizás se están planteando proyectos de vida en otros países, como cuando visité Perú, en Lima, en las Lomas del Zapallar, en el que todo el mundo quiere tener un modelo de vida que es insostenible. Cuando escuchaba a Zulema, se me ocurría pensar, no tanto en los productos que compramos, sino en el ecoetiquetado, que estamos todos engañados. Ella citaba siempre la ropa, por ejemplo, que es una de las cosas que he estado buscando yo también. ¿Dónde están los ecoetiquetados de las ropas adecuadamente para ser responsables y comprar algo adecuado? Por ejemplo, ¿no? Yo creo que por ahí deberíamos entre todos hacer fuerza de que realmente se nos presenten los productos de una forma local, ¿no? ¿Qué piensas sobre el ecoetiquetado? No solamente en cuanto a los productos alimentarios, de lo que decíamos de primera necesidad, sino también, como estaba comentando Chimo, los productos energéticos. Porque muchas veces nos hemos comprado un coche incluso engañado, ¿no? Porque no, cómprate el diésel, ¿no? Es que ahora ya no es el diésel. Lo invertiría a Xavi con el tema de, hemos estado hablando del consumo, o sea, del producto local, de que en nuestras tierras, con la comunidad valenciana, podamos tener producto local. Pero es que con la incertidumbre que nos está ocasionando este cambio climático, me gustaría que me aportases qué modelo podríamos hacer, porque es tan variable. Y luego, ya citar un poco con Luis la biodiversidad. Es decir, que hasta qué punto las administraciones, tú que estás también trabajando, estoy aquí con un compañero también de Baesa, estamos trabajando en base a nuestros en biomasa. ¿Hasta qué punto las administraciones son realmente competentes? Vuelvo a citar la palabra responsabilidad. No solamente los políticos, sino los propios funcionarios. ¿Somos realmente responsables para hacer cosas coherentes con lo que, por ejemplo, has comentado, de una defensa a ultranza de nuestra biodiversidad? No sé si ha quedado claro las tres propuestas. A Xavi, un poco. ¿Qué modelo nos garantizarías tú dentro de esta incertidumbre climática hacia...? Porque yo sigo contándome las manzanas ahora de más de rock, que si son, porque sé lo que consumen traga de Chile y se lo pico a los niños. Pero es real, es decir, ¿podemos invertir en eso? Ya que hablamos de economía, ¿se puede realmente aquí qué productos podríamos incentivar? Que no me cueste 42 euros comprar cuatro pastillas de turro como me costó ayer, simplemente por defender al que está aquí, que también se disparan los precios. Y luego, Luis, no sé si te ha quedado claro, a nivel administrativo, pum, te lanzo la pelota, es decir, tú que estás trabajando ahí, realmente tenemos un modelo organizativo
que funcione. Vale, a veure. Gràcies. M'alegro que m'hagués de preguntar. Fixa't tu que, per exemple, en la nostra conselleria en aquests moments ja no és de medi ambient. Ha desaparegut el nom de medi ambient en la meva conselleria, que ha anat canviant de mort. Ara és agricultura, transició ecològica, desenvolupament sostenible i no sé què més. Ja, perquè em costa tant de que... Transició ecològica. No, efectivament. Bueno, més o menys ho hem parlat tots un poc per damunt. Sobretot el Xavi també ho ha comentat. Es parla en grans paraules del fenomen global, però actuar localment zero patatero. El cotxe que porto jo, el Terrano, que porto tindrà 35 anys, ja pots imaginar-te la contaminació que fa aquest cotxe. Si aquest cotxe fos meu particular, quan jo vaig a passar la ITV no la passaria ni de conya, però com és un cotxe de l'administració, per l'altre bloque passa sense cap problema. És un cas mínim si vols, però és altament significatiu. L'administració, bones paraules, educació ambiental, però coses en general, però no ha assolit i no ha absorbit, no hi ha l'economia ecològica que comentava ella, és que ni tan sols l'ambiental. No. Estem en un moment, jo crec, de deixadesa absoluta. Però bé, ja em callo perquè és un tema sensible per a mi. Però no. Responsabilitat igual a zero. Efectivament. Sí, respecte al que dius, està clar que aquesta adaptació a nivell local, a nivell d'ací, té que guiar-se per el sentit del que ha comentat abans de la resiliència i d'analitzar molt bé aquests patrons de canvi climàtic cap a on van. Evidentment, jo no puc començar a ampliar hortes en el Baix Segura perquè sé que vaig a tindre un problema hídric. Per tant, tindré que intentar, per exemple, l'agricultura, formalitzar-la més, que estigui més a prop de l'equilibri natural propi d'ací, del que tota la vida han fet, que és esbancar-los, cuidar-los, que complisquen la seva funció de retenció hídrica d'aigua, les antigues regs de túrbies que diuen, de l'aprofitament de boqueres, tot això, totes aquestes aigües. Així tenim exemples molt clars, perquè molts de vosaltres coneixeu, per exemple, el que hi havia a Cantalades, que era un sistema preciós d'aprofitament de l'aigua del barranc. Tot això, cada allà és que on hem d'anar. Jo, per mi, que ací hi ha dues paraules claus que connecten la cosa global amb la cosa local. I una és dependència, que és on anava ella. Si tenim un sistema econòmic que cada vegada crea més dependències, que cada vegada dependem més, o bé de Xina, o bé del que el facin als Estats Units, o bé que si es tendu a una cosa d'Irlanda i jo li la torne, això significa debilitat. És el contrari de resiliència, significa debilitat, i per tant, qualsevol cosa, qualsevol desastre natural, etcètera, que vinga, va afectar-me més, sigui econòmic o sigui natural, el que sigui. Per altre costat, també ho han comentat un poc, tampoc és tot canvi climàtic. Si ací estem ocupant, per exemple, zones inundables, zones on hi ha barrancs, etcètera, estem augmentant el risc, que augmentarà encara més pel canvi climàtic. No ho ha comentat abans, però dins d'aquest canvi de l'estructura de precipitació que hem notat és que, per sobre de tot, hem notat que les precipitacions moderades, aquelles amb més aprofitament hídric, són les que han baixat, i les precipitacions extremes, explosives, són les que han augmentat. Per tant, ja es tracta també d'un tema de més estrès hídric, sigui per a plantes, per a nosaltres, per el que sigui. Aleshores, hem d'adaptar-nos a això i tenir unes activitats més adaptades a això. I l'altra paraula clau, també la diré un poc, era entropia. Que al final jo crec que ja no es tracta de quin sistema econòmic sigui, si sigui capitalisme, si sigui comunisme, si menja vaques o si menja soja o que... No. El que es tracta realment
és de que si tu vius en un sistema entròpic, o sigui, que xumpla energia de tots els llocs i al final s'acaba, o més bé crees un sistema negentròpic. Què és un sistema negentròpic? És un sistema en red, o sigui, els sistemes entròpics per naturalea acaben creant piràmides. Piràmides en què una cosa, un gran poder, està dalt, posa-li aquest gran poder dalt, jo què sé, el politburó comunista de la Unió Soviètica, o ara les grans multinacionals que controlen tot, que controlen governs, que controlen tot. És el, per mi, en el fons, és el mateix. És el mateix. Què passa? Necessitem crear sistemes en red, que ningú punt siga més important que altre, sinó que tots donen a tots, i tots donant a tots, tu rebes el que necessites. I això crec que és el que necessitem fer, aplegar aquest equilibri en la natura, o sigui, fer un sistema negentròpic, en què tu el que produeixes realment alimenta la natura, faig que puja la seva evolució, la seva complexitat, i pujant aquesta complexitat crea coses que a tu t'alimenten. I llavors aplegues un equilibri. Si pides les vaques, de compte amuntonar 1.000 vaques allà en un lloc, fes una ganaderia extensiva com es feia fa 500 anys o 300 anys, que estigui en equilibri en l'ambient. Jo crec que al final és que sí, que això és molt complicat i que potser estigui així anant, però jo crec que és per ahí per on hem d'anar. O sigui, que qualsevol canvi que tinguem per davant siguem capaços de tinguem més armes per afrontar-lo. O sigui, no ens pugui afectar de manera que si ve aquest canvi no anem a poder sobreviure. Perquè al final el que estem creant en el sistema d'avui dia, com ella dia, és un sistema de dependències internacionals que en el moment caiga alguna, caiem tots, com ja es va veure en la crisi del 2007-2012. Relacionat amb el que estava comentant ell d'inundacions i responsabilitat, m'ha vingut al cap les recents d'Agullent i Ontinyent, per exemple. No sé si vau veure alguns dels vídeos de com anaven els rius de canya arundodona, planta asiàtica invasora, que fa anys es feia servir, perquè es va introduir com un element que feien servir els agricultors per a les tomaqueres i tal, i aleshores la tenien relativament controlada perquè n'hi havia un ús. I aquests usos s'han abandonat i és una planta que ha anat colonitzant el territori, i al centre de la província de València i nord d'Alacant ha colonitzat moltíssims de tots els rierols i riuets que n'hi ha a aquest territori. És una planta que produeix, van morint-se tiges i van creixent de noves, i aleshores si ve una pluja forta en la capçalera Serra Beneixama, en un incendi a l'estiu de 700 hectàrees, es queda el terra descobert, n'hi ha un arrossegament, comença a tirar molta aigua, arriba al riu, comença a trencar canyes, el riu no dona més, i aleshores comença a taponar i es fan inundacions. O sigui, així és que és una cosa que no fa falta estudiar molt, és una cosa que es veu. Aleshores, factor espècies invasores, factor incendis tradicionals en la Mediterrània, perquè estem en un clima mediterrani, però accelerats pel canvi climàtic. Aleshores, són tots factors que ja existien, perquè l'ordenació territorial després i damunt ha estat construint en el llit del riu cases que, bueno, que com així plou poc i tal, com posa la casa ahí, l'administració mira cap a un altre costat i deixa que la gent vagi fent, crear un polvorí que al final passa el que passa. Bueno, sí. La responsabilidad, tiene mucha responsabilidad también de todo lo que está pasando, pues las grandes multinacionales en connivencia con los poderes políticos que hay a nivel mundial, tanto en Europa, en Naciones Unidas, Banco Mundial, el Fondo Monetario Internacional. Tienen mucha responsabilidad en todo lo que está pasando. Nosotros consumimos alimentos que dependen del petróleo. La agricultura depende del petróleo y ya estamos en su pico. O sea, la agricultura intensiva. Por ejemplo, ¿por qué los productores de aquí de la Comunidad Valenciana tiran sus naranjas y estamos comprando naranjas de otros sitios? Supuestamente para que se beneficien los agricultores
de, yo qué sé, de cualquier otro país. A veces no es necesario consumir ecológico. Yo consumo, por ejemplo, kilómetro cero, no sé si habéis oído hablar sí. de ese concepto. Consumir local, de todos los productos. Entonces, lo que no puede ser que los intermediarios paguen a los agricultores los productos que producen por debajo de su coste. ¿Vale? Incluso agricultura mucho más sostenible, ¿no? Tenemos agricultores locales que, por ejemplo, o las almendras, o muchos productos de aquí de la zona que se producían sosteniblemente y que ahora se ha reemplazado por agricultura intensiva. El ecoetiquetado, pues depende. Es un gran negocio para las grandes, por ejemplo, superficies que etiquetan, por ejemplo, cosas ecológicas o, por ejemplo, una cosa que han traído de China. En cartón y en plástico. ¿Sabéis fijado los mostradores ecológicos que hay en los distintos supermercados? Pues yo prefiero ir al mercadito de mi pueblo, que me traen las naranjas de la tierra. Y no es ecológico, pero es por lo menos no es kilométrico, no está consumiendo CO2, por lo menos. O sea, yo me fui a un supermercado y digo, esto, yo soy consumidora de productos ecológicos, ¿cómo podéis traer esto de la China y decir que es ecológico? Es pura mentira. En cuanto al pescado, o sea, es un gran negocio, el negocio verde que se llama, ahora todo el mundo iba a hablar de eso y tenía cositas. Por ejemplo, nos hemos encontrado que por ejemplo, si os metéis en la página de la aerolínea más contaminante de Europa, que es Ryanair, te metes en quiénes somos, dicen que son los más ecológicos de Europa. Y es la quinta más contaminante. Y me he metido a su política ambiental, tengo aquí una transparencia, estaba atrás, de ellos, que son los más ecológicos, que viajar con ellos es súper ecológico. Y son el número uno, o sea, y que piensan aumentar sus viajes, ¿vale? Llevan 200 millones de pasajeros anuales, o sea, piensan aumentar a 200 millones de pasajeros anuales para el año de 2024. Dice, Ryanair es el grupo de aerolíneas más limpio y ecológico de Europa. Y te entras en su política ambiental y ellos mismos que son, dicen que son el número 5 en emisiones de CO2. Ellos mismos, ¿eh? He sacado de su política ambiental. Entonces, pues, con el ecoetiquetado, hoy en día la palabra medio ambiente, la palabra ecológico, la palabra sostenible, sobre todo la palabra ecológico, vende. Por eso los productos, si te vas a un supermercado, es más caro. Yo prefiero ir a un mercado agroecológico, es que es distinto la agricultura, por ejemplo, ecológica, que la agroecología o la soberanía alimentaria, los que dependen de la soberanía alimentaria, ¿no? Consumir local. Todos los productos, consumir química verde, por ejemplo, ecológica, sí, es así, pero nos estamos alimentando con productos que tienen una cantidad de químicos metidos dentro, o sea, nos están matando. Yo quería comentar. Es que falta. Bueno, no sé si has terminado. Perdón. Sí, terminó. No, es que falta. Faltaba Chimo, disculpa. Sí, no pasa res. Acaben seguida. No me he dado cuenta. El tema de, has dit, comprar-te, si t'han enganyat a comprar-te un cotxe dièsel, home, en principi no tenen per què enganyar-te si tu el cotxe dièsel tens pensament de canviar-te-lo dins de 4 o 5 anys. ¿Vale? Perquè no tindràs dièsel per posar-li el cotxe dins de 5 anys. Molt probablement. Vull dir que, per tant, si el compres un dièsel avui dia, pues el cotxe ixe, si tu el teu pensament és... Molt probablement, la gent que vagi a comprar-se un cotxe avui segurament serà l'últim o penúltim cotxe que es compri en la vida. Perquè el motiu d'electrificar l'automoció de cotxes, el cotxe elèctric, ho tindran els quatre rics que puguen pagar-se-ho, perquè les bateries de liti seran caríssimes. El liti ja està de caiguda. Suposa que el cobre d'estat de Bolívia
té algo que veure amb això. Està decaiguda. La potència que dona una bateria no té ni punt de comparació amb la que dona el petroli, la gasolina. És de, al voltant de 9 voltes menys potència que la gasolina. Per tant, el que fan és posar una bateria enorme. És dir, perquè el cotxe pugui tirar. Hi ha un detall molt interessant. Si avui en dia tots els cotxes que van amb gasolina i amb dièsel li posaran una bateria, s'hauria de reduir la població de vehicles mundial en 2/3 parts. És a dir, que no n'hi hauria bateries per tots els cotxes. És a dir, de cada 3 cotxes que estan circulant en el món avui en dia, si es fa electrificar tot, només hi haurà un dels cotxes. Un. Els altres 2 estaran en el garatge sense poder circular perquè no hi haurà bateries per a ells. Per tant, no és qüestió de responsabilitat. Sí, la responsabilitat és no gastar el cotxe. O si és imprescindible, pues bueno, tu ja saps que és, aquesta persona és la que està... En fi, tu ja saps que col·labores en incrementar el problema, però es tracta de no gastar el cotxe, de gastar d'utilitzar els transports públics electrificats. És curiós perquè els transports públics electrificats, l'altre dia en una xerrada amb Itàlia, dia que és que tots els autobusos no podien anar en bateries, perquè al final del dia la bateria s'ha gastat pràcticament i l'autobús ja no circula perquè la bateria li s'ha... O sigui que, com veieu, no va ser possible utilitzar les bateries també, ni siquiera els autobusos. I, per cert, el del dièsel dels cotxes, que més s'hauria de dir, és que no és que no hi haurà dièsel, però el dièsel ixe farà falta pels tractors, pels camions, en fi, per les maquinàries, que ells no poden, no tenen... solució, vull dir, ells no poden anar amb bateries. Una maquinària no pot anar amb bateries perquè no té potència per... És a dir, que és... Jo venia d'Alicante en autobús, eh? Vamos a ver qué nodo y a ver compartido. Bueno, ¿volís intervenir tú? Sí, yo quería intervenir porque, claro, todo lo que estoy diciendo me parece lógico, ¿vale? Me parece interesante. Además, el concepto, por ejemplo, de redes que has dicho tú, lo veo necesario. El concepto también de economía ecológica. El problema de esto está en, por ejemplo, nosotros a nivel local podemos producir todo lo que necesitamos, probablemente no. Estoy a favor de todo lo que estáis diciendo, pero a su vez también soy un poco pesimista, porque creo, por ejemplo, que nosotros a nivel local tenemos capacidad de producir cosas que necesitamos, pero nunca hemos tenido autonomía absoluta, o sea, no somos capaces de producirlo todo. Si yo quiero, por ejemplo, dar de comer a toda la población de Castalla, necesitaría probablemente regar los cultivos. No habéis hablado, por ejemplo, de los recursos hídricos, ¿no? de las aguas fósiles que cada vez quedan menos, de la sobreexplotación de los recursos. Cuando habéis hablado, por ejemplo, de... Bueno, hablo general. Pero bueno, me parece interesante sobre todo el concepto de consumir menos, ¿no? Al final, la clave está, yo creo que, aparte de las redes que tú has dicho, que es muy interesante, consumir menos. Porque si consumir menos viajes, consumir menos ropa, consumir menos carne, ¿no? Bueno, es una reflexión, sí, más que una pregunta directa, pero claro... Sí, y con respecto a eso... Vivimos en un mundo globalizado, sí, ¿cómo convencemos a las empresas de que paren? Porque nosotros como consumidores tenemos capacidad, pero es... ¿Hasta qué punto? O sea, yo me esfuerzo muchísimo en limitar mi consumo de plástico, en ir al mercadillo y comprar comida, que por otra parte es saber de dónde viene... Y qué plásticos utilizan, ¿no? Pero, ¿cuál es nuestro impacto real?
Sí. Però ho dic a tots. És que realment, a col·lació del que estàs dient, una pregunta que jo em faig molt sovint és, en este món que estem tan parlant de tot el tema, tot el problema del canvi climàtic, per què tenim la punyetera tendència a concentrar-ho tot en les grans urbes? Si tu, però hi ha un moment que si tu vols treballar en algo que no siga bàsic, t'entens que anar a un València, t'entens que anar a un Madrid, t'entens per què? Anem a veure, l'administració realment vol mullar-se en el tema de tot aquest tema, canvi climàtic i més coses, perquè també està, per exemple, el tema de la plataforma Teruel existe, comença a els elements administratius a deslocalitzar-los, fica una universitat, no sé, en Requena, i no que estiguen allí tots allí ficats allí dins de la gran urbe, que tots pitant-se allí, que per entrar a la Universitat de València allò és un drama, o igual que dic això, hospitals, mil coses. Fa 100 anys o 150 anys els hospitals estaven en la natura. Això era la tendència, prendre banys de sol, etc. I tot això ho hem perdut. Estem comportant-nos com si nosaltres mateixes sapiguem que som un càncer i volem aïllar-nos del que és la realitat natural. No, nosaltres anem a tancar-nos així i anem a concentrar-nos cada vegada més. Jo crec que això no és una solució. Per altre costat, el tema de les economies locals, el que podem produir així, sí, està el problema de que si són economies tradicionals tenen poca eixida, que si produeix oliva, el preu de l'oli està... Però hi ha altres coses, hi ha altres oportunitats que a vegades no veiem. Yes. Jo, per exemple, personalment, per temes de salut, jo busco molt, per exemple, el que són extractes de fulla d'oliva, o extractes de resveratrol, que es produeix de la vinya, de les pepites de la vinya. Tot això sí, ho tirem tot, i a ningú se li ha ocorrit, perquè el problema, bueno, ho dia perquè jo a vegades busco un bon extracte de fulla d'oliva. I resulta que el fan en la Índia, en Estats Units, el resveratrol, hi ha una empresa que ven per tot el món, en Japó, i dic, però anem a veure, si som tontos o som tontos? Estem tirant quantitats exorbitants de fulla en els processos de fer oli o el que sigui, i la podríem aprofitar tal vegada. És un exemple, on jo no sé, per exemple, tenim així que representar la cooperativa, potser està dient, este està dient una barbaritat, això no es pot fer. Però de volta hi hauria que començar a plantejar els recursos locals, naturals que tenim així, començar a intentar donar-li una altra via, una altra eixida, una altra... A mi jo no soc, en això, no soc el que hauria de parlar d'això, perquè jo soc el primer que no dono exemple o no he intentat fer aquestes coses. Però potser sí que algú deberíem començar a intentar fer aquestes coses. Però és que el concepte de desarrollo, tal com ho planteades, és un concepte que impacta el medi ambient. O sigui, jo per traduir això que tu estàs dient, necessito probablement una quantitat d'aigua i contamino. O sigui, al final estem parlant de desarrollar el local contra la concentració de les urbes. Pero tú lo has dicho. Pero no, es un modelo que no para. Claro, ¿no? Pero tú lo has dicho antes. Pero tú lo has dicho antes. Nosotros ahora aquí con lo local necesitaríamos, dependemos de cosas. ¿Por qué? Porque hace 300 años o más que iniciamos un camino de dependencia cada vez mayor, de consumo cada vez mayor y dependencia cada vez mayor. O sea, ese camino no lo puedes deshacer en 10 años. Tendrás que empezar a caminar y mientras empiezas a caminar por ahí, pues te tendrás que defensar en otras cosas mientras el sistema no cambie a un punto en que puedas vivir bien únicamente con el sistema local que hayas podido crear, digamos, dentro de ese sistema de retroalimentación, de negentropía o de como quieras llamar, no sé. Sí. Bueno, el sistema actual nos va a matar, ¿eh? 50 años, está claro que nos mata. Sí, estamos yendo al desastre. Tú dices, hace no mucho no había tantos intercambios. De hecho, hay muchos ejemplos en España, ¿no? No solamente tienes que, cuando hablo de locales, Castalla, puede haber intercambios, ciertos intercambios, pero como he dicho, ahora se ha fomentado, por ejemplo, el comercio intraindustrial de exportar e importar el mismo producto y se mueve de sitio. ¿Qué objetivo tiene?
Pero, a ver, no hace mucho sí que éramos menos dependientes. A principios de siglo, o sea, sí había intercambios, pero no tanto. No tanto. O sea, tenemos que desandar ese camino y, digamos, las urbes, por ejemplo, que nos hemos concentrado en las urbes, no son productoras de nada. Son totalmente dependientes de todo. De todo. Y pues habrá que ir viviendo otra, o sea, tenemos un gran abandono del campo aquí, por ejemplo, ¿no? Porque por las multinacionales o los tratados, ya nos hemos metido los tratados, por ejemplo, que se hacen entre países, fomentan, por ejemplo, que, digamos, la economía más fuerte pues desplaza a los agricultores locales. Se hace un tratado, por ejemplo, Estados Unidos-México, México, que era productor tradicional de maíz, ahora lo importa. Y es dependiente de, o sea, aquí se está yendo a las grandes empresas y al beneficio puro y duro. O sea, nos están vendiendo esa moto. Yo me fijo, y tardo un poco haciendo mi compra, ¿vale? En los supermercados hay que fijarse en la etiqueta. Pues yo compro lentejas, porque es difícil conseguir lentejas de España, pues hay, pues en el supermercado me quise a intentar mirar, yo a las manzanitas le doy la vuelta y digo que no venga, o sea, y no estoy comprando ecológico, estoy hablando de una cosa habitual, que a veces pues no hay más remedio y compras en otros canales, ¿no? Fijarse mucho en los, en, de dónde vienen, y con que sea en España, pues ya, ya por lo menos son menos kilómetros. Por eso te recalcaba eso como problema, que creo que deberíamos exigir como consumidores una ética, o sea, por lo menos estamos ahora ya en un momento clave como para exigir a los máximos mandatarios que haya un etiquetaje. Creo que Inglaterra, en Gran Bretaña, se salió en una de esas cosas que iban a apartar en la Unión Europea de etiquetaje. Etiquetaje desde abajo, desde las organizaciones sociales, desde lo que realmente producen, de lo verdaderamente ecológico, de lo verdaderamente local, no puro negocio. Ahí sí yo estaría de acuerdo con el etiquetado. Claro. Han hecho, por ejemplo, un etiquetado en Chile, Chile, que es la cuna del neoliberalismo, porque resulta que la población era, digamos, consumía mucho azúcar y tienen, hace poco salió que con una han puesto a todos los productos, incluso a las grandes omnipresentes como Coca-Cola, su en un letrero negro su cantidad de carbohidratos y de azúcar. Y han regulado por ley que los productos que se venden allí no tengan, que no sobrepasen ese límite. Pues se han adaptado rapidito las empresas. Rapidito, rapidito. En Chile. Y entonces se han dado cuenta de que eso estaba provocando grandes problemas de obesidad, desde los niños, entonces lo han puesto ahí, lo podéis buscar, ¿eh? Etiquetado negro de Chile. Tienen unas etiquetas bien grandes para que la población lo entienda y han tenido que adaptarse a la normativa rápidamente, ¿eh? No ha supuesto ningún problema para las empresas, ¿eh? Aquí tenemos, nos estamos consumiendo mucho azúcar y le meten sal a todo, que nos está esto la salud. Entonces, sí, cuando el etiquetado se hace bien, y chapó por los chilenos, otras cosas lo hacen mal, pero chapó por los chilenos que han hecho ese etiquetado y que ahora la población es más sana en ese aspecto. Y están teniendo que, para que tener esa etiqueta negra, los que no tienen, están también los mercados, pero los que tienen, pues la gente ya compra lo que, el que tiene la etiqueta bien grande, bien grande. Pero eso tiene que ser, pues, una política realmente verdadera que pueda, digamos, saber nosotros realmente que es ecológico, que es local, no un negocio sí. Verde. Si me permites, se está haciendo tarde y... Sí. No sé qué volíem d'anar a animar-nos al final, no? Jo que sí que volia destacar és que, clar, anem passant de mesures, diguem-ne, d'actuacions de caràcter individual, particular, a mesures que no ho són en absolut.
i que probablement serien les que serien més efectives, perquè està molt bé l'educació per al consum, l'educació ambiental, en aquesta línia s'està actuant des de les escoles, per exemple, des de ja fa temps, no? Segurament que no n'hi ha prou i que, clar, actes com este pues, també col·laboren, que hi hagi una educació, una alfabetització general, diguem-ne, davant del problema que estem comentant. Però no perdem de vista que les grans decisions són decisions de caràcter polític. És a dir, podem actuar quan votem, per exemple, però segurament no n'hi ha prou en votar, sinó que cal participar, i cal participar als diferents nivells que, almenys en una democràcia, se'ns ofereixen. No? A nivell local tenim un ajuntament, què ha de fer, què pot fer un ajuntament en aquesta línia? Segurament pot fer més del que fa. Tenim òrgans de govern a nivell autonòmic i tenim òrgans a nivell estatal i tenim òrgans a nivell europeu. Vull dir que és ahí on s'ha de pressionar perquè ahí és on està el poder. No en què cadascú vagi a mirar les etiquetes a veure si compra este o l'altre producte. Crec que s'ha abusat també en aquesta delegació de la responsabilitat sobre cadascun de nosaltres. Està molt bé que cadascun de nosaltres actue, meravellós, però difícilment es resoldrà el problema de la crisi climàtica a través d'actuacions individuals. Llavors, cal conscienciar-se també d'això, no? I actuar col·lectivament. Alguna intervenció més? L'educació és molt important. Passa que l'educació es promou des d'altres instàncies que no són el mestre o l'educador ambiental a sols. Estamos infravalorados, educadores ambientales ahora, si yo no puedo, yo he intentado mantener una empresa con mi mujer y yo, tenemos cuatro hijos, yo no puedo vivir de la ambiental. Es un pataleo en contra del ritmo que llevamos al sistema, es reivindicar la necesidad que tiene el ser humano de pactar por fin con la naturaleza otra vez. Yo cuando me voy al campo con los scouts, con el libro de Luis Serra, que lo tengo aquí, a ver si luego me gustaría que lo firmase y tal, pues voy explicándole a los niños que conozcan las plantas. Pero en un edificio, en una cuarta planta, en una gran urbe, es imposible que un niño. Nosotros aquí somos unos privilegiados, entre comillas. Ya venían plantas en la gran urbe, ¿eh? Sí, sí. A ver, cofre. Pero es difícil. También hay parques y jardines ahora que también árboles monumentales, por ejemplo, desde el 2006, por fin, hemos conseguido valorarlo. No facis parlar de la llei del patrimoni arbòric, que la vas portar jo els dos primers anys i, en fi, sí. Això és una altra història. Los árboles hay que portarlos de jóvenes porque si no hacen reivindicaciones. Chivo, vol aportar alguna cosa? Sí, el que has comentat, que no sol és a nivell individual, perquè un exemple molt clar encara que 2.000 persones, per exemple, a nivell individual, ahorren estalvien energia, està molt bé, però fa més que vagin i es mobilitzen davant d'una central tèrmica de carbó perquè la tanqui, perquè la central tèrmica de carbó emetix moltíssim més que aquestes 2.000 persones estalviant. I un altre element molt important, que tu has comentat, el decreixement energètic l'hem de controlar democràticament. Perquè si no és just, això pot ser la barbàrie. I la barbàrie, poseu-li vosaltres... És ja la barbàrie. Però la barbàrie, poseu-li ja el qualificatiu que vulgueu. Vull dir, des de, no sé, si no controlem nosaltres la societat democràticament tot el procés, claro, cada un que s'imagina cap on pot anar el tema, perquè poden haver estats que estiguin pensant en tancar-se l'ACE totalment, per exemple, poden haver Estats Units, per exemple, perquè no entra ningú més, en fi. Cada un que pensa, el que pega com dir. Alguna opinió? Jo només volia dir que a nivell local és actuar a nivell local per anar ampliant l'actuació, però hi ha pobles, en Amèrica sobretot, que viuen en equilibri amb la natura i clar, els multinacionals van allí, envien els soldats i les maten a les persones perquè estan en equilibri amb la natura i estan fora de...
del sistema, estan fora del que no són controlats. Per tant, van i les maten o les desplacen perquè molesten als interessos econòmics. Per tant, sí que està actuant-se d'aquesta manera ecològica, equilibrada, però les assassinen, estan assassinant-los. I els mitjans de comunicació ho venen com a que aquestes persones són, diguem-ne, ho justifiquen d'alguna manera, justifiquen que hi ha que exterminar-los, no? En tots aquests puntitos que no se ve que pues hay conflictos ambientales y todo lo que está diciendo, ahí están matando gente, ¿no? Todos los puntitos de... hay recursos donde se explotan los recursos naturales. Mi país está lleno de puntitos naranjas, que sobre todo que son minas de oro, plata y de los principales minerales. Bé, doncs, algú volia dir alguna cosa? A mí me gustaría que hablaras un poco más de los canales de participación. ¿Cómo se puede participar? Porque has dicho los distintos estamentos del gobierno, pero ¿cómo podemos nosotros canalizar esa acción? Lo segundo que quería comentar, y vuelvo a insistir sobre ello, que no habéis hablado sobre, por ejemplo, un recurso que también genera muchos conflictos y es uno de nuestros mayores problemas con el cambio climático, que es el agua. Pero bueno, en realidad, sobre todo la pregunta de los canales. Empalmen les dues coses que has dit, posant un exemple concret de Castalla. Des de fa dos o tres mesos s'ha creat un col·lectiu en Castalla, que és el col·lectiu Riu Verd, que pretén actuar sobre recursos hídrics i pretén pressionar també a l'Ajuntament perquè es prenguin mesures en la recuperació d'un espai que tenim en el poble, que és un verdader embornal de diòxid de carboni i que podria ser encara més si es revegetara amb la vegetació autòctona que havia tingut tradicionalment. Bueno, l'existència de col·lectius com este, per exemple, del qual estic fent propaganda en este moment, doncs és una manera d'actuar, no? El Centre Cultural Castellut té un centenar de socis, alguns dels quals estan així, i que estan treballant també en aquesta línia. És a dir, que associar-se en els diferents col·lectius que poden existir en el municipi ja és una forma de transcendir l'actuació individual i, per tant, d'assolir major èxit en la lluita, no? I després, evidentment, tots sabem que existeixen en una democràcia partits polítics, per exemple, no? La participació política a través de partits també és una cosa que està ahí i que és recomanable si volen transformar la societat, no? 30 segons. Relacionat amb el riu Verd, tirant cap a lo meu, n'hi ha una població, una de les poquíssimes poblacions de lúpulo, no sé si vos sona esa planta, pero algo, pues bueno, es una planta muy rara, ya os digo, en el ámbito, pero es una planta centroeuropea, muy escasa, obviamente, a las nuestras terres. Qué cosa más chula sería que algo es posada a producir esta planta, reproducirla, extenderla por el río, porque es una liana, es una buena planta, es una planta muy interesante. I que fera cervesa local, més en material local. Ahí ho ajuntem. I damunt està bé, i està de moda. En fi. Bueno, hablando de los recursos hídricos, pues tenemos en esta zona estrés hídrico, que hemos sobrepasado ya la biocapacidad de lo que puede aguantar por la agricultura intensiva que hay. Yo discrepo. ¿Eh? Yo discrepo. Porque hemos sobrepasado por los usos residenciales, por el turismo mal entendido. Creo que es ese. La agricultura es el principal consumidor de agua. La agricultura es el principal consumidor de agua. Incluye. Sí. Sí. Está hablando de agricultura intensiva, ¿eh? No la agricultura de secano. No se está refiriendo a la folla que está. Claro, y hay un concepto de agua que no sé si habéis oído hablar del agua virtual, que no es virtual. Cada vez que nosotros consumimos un producto de fuera, se está trayendo el agua también. Porque, por ejemplo, pues, y se contabiliza el agua, por ejemplo, en la huella hídrica, se contabiliza todo el agua que se ha utilizado para, digamos, producir y todo lo que han traído y tal.
tengo, no he traído los datos, bueno, lo puedo buscar, lo tengo aquí, pero vamos, que para consumir un kilo de carne son 10.000 litros de agua, por ejemplo, para un solo kilo de carne. Sin embargo, las obras faraónicas que teníamos alrededor de lo que era el cabezón Dor, que aparece la palabra Dor, venía de la palabra Ur, que en íbero era agua, se han ido abandonando todas esas canalizaciones que teníamos antiguas, en las que toda esa lluvia descorrentía, cambio climático, también ha llegado a llover, de hecho, Tiravén, pues dicho, todas las crónicas en Alicante hablan también de grandes episodios de inundaciones, sí, ¿no? Y si hubiera Santa Paz, a Castillo de Santa Bárbara, para ver si llovía, porque había un estrés hídrico, no aprovechamos adecuadamente la recogida de ese agua. Que me lo diga mi suegra irlandesa, dice, es que aquí cuando llueve, el agua va al mar, directamente. Es decir, habría que aprovechar ese agua para efectivamente que redunde luego nuestros cultivos, nuestros bosques, nuestro cuidado. Bueno, decir que en la zona precisamente donde más lluvias se producen y donde está aumentando, aunque sea de tipo torrencial, zona de la Marina Alta, la Safor, allí no hay nada que recoja esa agua, ni que ningún embalse, si hay algunos pequeños, pero o sea, esa agua realmente se pierde. Y necesitaríamos muchas zonas, ¿cómo se llama esto? Terrenos de laminación, para favorecer que esa agua percole y en definitiva, también, por ejemplo, en el caso del río de Asia, si hay un río tenemos un problema, ya que estamos hablando del río, que es todo el fe de que la mar ya se ha convertido en una zona industrial, se ha canalizado esa agua, y el río Ver realmente, si tenía una gran riqueza, era un ecosistema interesante, precisamente era porque la capçalera tenía un gran llit de laminación. O sea, ese llit de laminación realmente está, es un colchón para cualquier inundación. La regularidad, debido a la regularidad del río. Ahora lo que pasa, desde que han fet esa canalización y tal, es que el río está erosionándose. Está erosionándose, pero de una manera alarmante. O sea, has cambiado el ecosistema del río, lo has cambiado totalmente. Y cuando llega a Tibi, a la población cercana que tenemos, que están dentro de nuestra olla de pérdida de Castaña, se le deja al ayuntamiento que se encargue en ello de desformatar un pantano que es un patrimonio histórico, sí. Y no tienen dinero alguno para su gestión, por mucho que el ayuntamiento también de Tibi ha pedido a nivel estatal que la cuenca hidrográfica se encargue de limpiar ese sumidero que tenemos ahí. Y por lo que decías, es que claro, de ahí no lo veréis, pero por lo que decías de los recursos hídricos, según los patrones que nosotros hemos visto de cambio en la precipitación, si los proyectamos al año 2070-2100, utilizando también los modelos del IPCC, nos sale que en la zona hasta el nacimiento del Júcar la precipitación se habría reducido un 50%. A eso súmale una temperatura más alta, porque no lo he dicho, pero la temperatura realmente donde más está subiendo no es en la costa, es arriba, es en las montañas. Y eso no se dice, porque el tópico general es que cuanto más a prop de la Mediterránea, más cambio climático. No. El cambio climático más fuerte está pegando es al interior de la Mediterránea. Només tens que anar al nord d'Àfrica, on están les zones humides y les zones seques. La zona seca està cap a l'interior, mentre que a la costa plou, perquè tens la mar mediterrània i a més cada vegada més calenta. Si tens en compte aquest patró, nosaltres tendim a aquest patró del nord d'Àfrica, a secar-se l'interior i a quedar les zones humides més que a l'orla costera. Simplement també vull referir que jo havia preparat una sèrie de diapositives on posa molt material que hem publicat, basada en l'anàlisi de més d'un milliard d'estacions de sèries observades en les confederacions hidrogràfiques del Segura, del Xúquer, la gran part de la part mediterrània de la península ibèrica, i este material d'ací, si algú l'interessa, si el vol, jo estic disposat a passar, si el voleu, us ho passo perquè vosaltres tranquil·lament ho vegeu en casa. Portem fuentes que estem... Per exemple, si també està a nivell de...
això aquesta és... és... bueno, és igual, si algú li interessa... pues... bé, anem introduint l'acte, hem dit que este no seria l'acte final ni definitiu, no ho veurem, efectivament, podríem passar-nos unes quantes hores més, així que probablement tornarem a convocar el centre cultural, el projector del bosc que tenim, i podem il·lustrar tot això amb diapositives. Així que, sense res més, gràcies per haver-hi.